El Patronat Municipal d'Esports de Tarragona facilitarà l'accés als usuaris de clubs i col·legis de la ciutat a la piscina Sílvia Fontana. En concret, s'abaixarà el preu a 8 euros per dos carrils i hora, amb l'objectiu d'ajudar la pràctica de l'esport base i fomentar l'ús d'aquesta piscina. El preu s'equipara al del lloguer de pavelló per a aquest tipus d'entitats. Ens estem molt contents perquè aquesta iniciativa el que farà és potenciar al màxim l'esport base de la ciutat i també facilitem tant als clubs com als col·legis i a totes les entitats que puguin gaudir de la instal·lació, en aquest cas de la piscina olímpica Sílvia Fontana.